Si guanyes 10.000 euros. 10.000 euros? 10.000? 10.000 euros. 10.000 euros. 10.000 euros? Hòstia. 10.000 només? Vale. 10.000. 10.000, vale. Probablement no els estalviaria, perquè crec que necessitem estalviar. Guardar-los. Guardar-nos. Guardar-los, estalviar-los. Guardar-los i estalviar-los. La meva vida la faria igual. Me'ls guardaria, me'ls estalviaria, sí. Crec que estalviar-los. Tots. Potser tots no. Una mica més de la meitat, suposo. Estalviar i podem comprar-hi la Play 5 i ja està, un sopar guapo i ja està. Un sopar, festa grossa de colla, per celebrar que m'han tocat 10.000. I llavors un viatget, no? Potser faria algun viatge o alguna cosa. No sé, marxar de viatge quan pugui. Viatjar fins que se m'acabessin els diners. Per tot el món. Però no em donarien per gaire. Marxar. Viatjar, tornar a marxar. Sí, clarament. Guardar-los per quan anem de viatge amb la Laia. Ho direu? Ui, ja estic d'aquí poc, a Tanzània. Un safari per allà, nosaltres dos. Viatjar? Suposo que no de viatge. Pues jo crec que un viatge. Un viatge amb la meva família. Un viatge guapo. No sé, aniria molt lluny, el més lluny que pugui. Seria en plan, bueno, fem un sorteig. Perquè el que toqui. L'Himalaya. Bueno, si Himalaya, ens pico no arribaria, però... Per allà, per les muntanyes dels costats. O si algú necessités diners de pròxims mesos l'ajudaria. I suposo que els donaria a casa una part, perquè per això de ser una nini no està contribuint. Que no em fas pas res de 10.000 euros, no sé si em fas pas res. Per exemple, jo em vull comprar una casa i jo amb 10.000 euros no em puc comprar una casa. Com molt poder agafaria els 5.000 i pagaria els 5.000 euros del cotxe. Pagar una part del cotxe que tinc. Doncs arreglaria el cotxe. Comprar una casa. Comprar-me un pis, donar una entrada per un pis. Vull dir, vamos, claríssim. Sí. Comprar un pis. O algú per llogar i això. Muntar una camper. Em tatuaria. Em donaria una part d'alguna movida, tipus clapar que hi hagi per aquí, alguna cosa així, perquè sempre necessiten pasta. Tenir una experiència vital. O sigui... I si pot ser acompanyat, millor. Una persona social. Clar. Comprar-me un Mac i guardar-los. No sé què serien màquines o eines o... una colla així. Plus invertiria, suposo. Els invertiria en estudiar algun curs de pastisseria per poder-me formar més i poder obrir el meu negoci. A part, així estalvio pel màster, si he de repetir, si, jo què sé, qualsevol cosa pel pis. Així podria deixar de treballar uns mesets i pagar el pis. Estudiaria sense tenir que treballar alhora. Pagar-me el màster crec que seria el més ideal. I tapar forats. Pagar-me la uni. Poder-me pagar la part dels estudis i no haver-te de preocupar per buscar feina. Poder estudiar, no treballar per poder estudiar. És el lema que m'agradaria tenir. Va, si m'haguessis dit més, hagués dit que hagués fet un festival en una illa de música meva i tothom està convidat.